avalant aquestes polítiques. Escoltava l'altre dia el candidat d'Esquerra, Ernest Maragall, que deia: Convergència i Unió defensarà abans els interessos de Merkel que els de Catalunya. Estic d'acord amb l'Ernest Maragall. Convergència i Unió a Brussel·les i aquí defensa abans els interessos de la banca que no pas els interessos de Catalunya, perquè els interessos de Catalunya són els nostres drets i Convergència i Unió no dubta. Entre Catalunya i mercats, mercats. Entre els nostres drets i privatitzar, privatitzar. Entre demanar-li qui més té i retallar, retallar. I és veritat, aquesta és la realitat, això és el que ha fet Convergència i Unió a Brussel·les i el que ha fet a Catalunya. Amb els pressupostos que també Esquerra ha votat, han triat Merkel. I això és el que la gent d'Esquerres no hem d'acceptar mai. No es pot intercanviar el dret a decidir per les retallades. No es pot intercanviar una possible independència per acceptar uns pressupostos que accepten la doctrina de la troika. I no només això, potser no ho volien. Potser hem fet un intercanvi que algú d'Esquerres no l'hauria d'haver acceptat mai. Dret a decidir per retallades. Però Esquerra també ha triat Merkel. Indirectament, sense voler-ho, és cert. No són el mateix, ni de bon tros. Però ens sap greu, els trobem a faltar amb una oposició d'Esquerres. Els trobem a faltar quan hem de plantar cara a la troika. Ho digui Merkel, el Banc Central Europeu, ho expressin Rajoy o ho faci en Mas. I els hem trobat a faltar quan aplicaven les polítiques de la troika en els pressupostos de la Generalitat. I això ho direm en aquesta campanya. I direm en aquesta campanya d'una manera molt clara que nosaltres som un partit, des d'aquest punt de vista, que tenim les mans netes. Les mans netes. No tenim casos de corrupció ni els hem tingut mai. I representem un vot en contra d'aquells partits que han estat d'una manera molt clara vinculats a casos de corrupció i ho direm en aquesta campanya. Nosaltres creiem que en aquesta campanya no, i li direm a la ciutadania, no s'han de votar els partits de Millet o els partits de Bárcenas o els partits, a tots aquests partits que han estat podrits per la corrupció en aquests darrers anys i demanarem també en aquestes eleccions que la gent faci un vot per la regeneració democràtica i nosaltres, Iniciativa per Catalunya, que hem estat governant, debat profund, perquè volen una campanya dormida on la ciutadania no participi. I per tant necessitem anar a votar per dir-los que no estem d'acord. Que no estem d'acord amb el que han fet, que volem una altra Europa, que no estem d'acord amb les polítiques de Convergència, que no estem d'acord amb les polítiques del PP, que no vam estar d'acord amb com va fer Zapatero les coses i que no estem d'acord que governin junts a Brussel·les. Per tant, companys i companyes, per una democràcia de qualitat, el millor homenatge del 15M és anar a fer un vot massiu el proper 25 de maig. Moltíssimes gràcies.